Els sindicats han convocat una vaga de 22 dies repartits en 4 mesos contra la privatització d'Aena. Estan cridats a les aturades els 11.000 treballadors que l'ens públic té en els 47 aeroports espanyols. Davant la dimensió de la protesta, el president d'Aena ja els ha convocat a una reunió aquest dijous. Tal com havien amenaçat, Comissions Obreres, UGT i USO han presentat als Ministeris de Treball i de Foment un preavís de convocatòria de vaga de 22 dies per protestar contra la privatització d'Aena. Els 4 primers coincideixen amb l'inici i la fi de la Setmana Santa. També han inclòs en el calendari l'últim dissabte d'abril i el 2 de maig, festiu a Madrid. En vermell també han assenyalat una data propera a les eleccions autonòmiques i municipals, el 20 de maig. Al juny s'han marcat 3 dies de vaga i al juliol tant l'inici de mes com dates claus per a la campanya d'estiu com són el 15 i el 31. Finalment, també han afegit l'1, el 15 i el 30 d'agost. De dur-se a terme, l'aturada complicaria el trànsit de passatgers dins els aeroports, però no afectaria serveis essencials pel trànsit aeri, com són controladors o personal de terra. En el document que han registrat, els sindicats fan una crida a la negociació amb l'empresa, demanen disculpes per anticipat i subratllen que hi ha temps suficient per evitar aquesta vaga. De fet, el president d'Aena, Juan Ignacio Lema, minuts després, ja els ha convocat per dijous amb la intenció de desconvocar la vaga, ja que, com ha dit, suposaria un greu perjudici per a l'economia espanyola. Per al sector turístic, però, el simple avís de vaga ja és inadmissible. Creuen que seran molts els qui es replantejaran les vacances per evitar els aeroports. Com que el turista espanyol acostuma a reservar a darrera hora, encara no es parla de cancel·lacions. Mentre que la Conselleria de Turisme no vol fer declaracions, la patronal demana a Aena i a sindicats que arribin prest a un acord i no es perjudiqui així un sector en què s'han dipositat les esperances per sortir de la crisi. Aunque no se llegue a hacer, yo creo que estamos haciéndonos mucho daño, que deberíamos de reconsiderarlo, una llamada a la responsabilidad a todos, porque creo que aquí tenemos que vernos todos implicados, sindicatos, el gobierno y el resto de todos los ciudadanos, que, bueno, que tenemos que estar en total desacuerdo con esta medida.